El Consell Comarcal ha aprovat la liquidació del pressupost del 2021, que es tanca amb un romanent de tresoreria de més d'€1.100.000 i inclou l'aportació de la Generalitat corresponent al Fons de Cooperació Extraordinari. Esquerra Republicana a l'oposició qualifica els resultats de sorprenents i ho atribueix a l'inactivitat per part del Consell. Asseguren que l'ens comarcal hauria d'haver començat a impulsar polítiques del pla de reactivació econòmica amb fons propis de la corporació. Preocupa una mica, com ja hem dit altres vegades, que pensem que com més necessari era que el Consell, doncs, com les altres administracions de la comarca, fossin impulsores d'aquesta activitat per regenerar doncs, el teixit econòmic de la comarca, doncs, hi hagués aquesta no activitat, aquesta inactivitat per part del Consell. El govern defensa que el romanent del 2021 és molt similar i fins i tot inferior a tots els tancaments des del 2016. La diferència és l'aportació extraordinària de la Generalitat, la qual, subratllen, es destinarà al Pla de Reactivació Econòmica. Asseguren que els diners serveixen per finançar imprevistos. És el cas d'aquest any, que encara no s'ha renovat el contracte programa per oferir el servei de joventut comarcal i ara es finançaran fons propis per garantir-ho. En el moment doncs, que varen tindre la problemàtica del transport a demanda a la comarca, altres comarques doncs, es plantejaven no donar aquest servei i dir pares, mares, espavileu-se i porteu els vostres nens. Doncs, gràcies a això nosaltres vam poder tirar d'aquest romanent de tresoreria i vam poder garantir el servei. Per la seva banda, la CUP ha demanat adherir-se a la Carta Europea de Turisme Sostenible i treballar en projectes concrets. És un projecte on hi ha agents públics, agents privats involucrats, és un projecte amb cara en futur i no és un paper mullat com moltes declaracions d'intencions que acabem firmant aquí. El govern ha assegurat que ja es fa feina en aquesta direcció. La manca d'acord entre els socis del govern català, Esquerra i Junts per Catalunya per les comarques que han de participar en la consulta dels Jocs Olímpics d'hivern ha frenat l'anunci de les dates. El principal motiu de discòrdia, segons ha avançat RAC1, és que Junts vol que el Ripollès, el Berguedà i el Solsonès tinguin veu en la consulta, mentre que Esquerra defensa que siguin només les 6 comarques previstes. A efectes pràctics, això implica que no es pugui avançar en la consulta, tot i que sobre la taula hi havia dues dates en vermell, el 19 de juny o bé una setmana després, el 26 de juny. Des de la comarca, la CUP torna a insistir en la necessitat que el Ripollès pugui participar en aquesta consulta vinculant sobre la candidatura olímpica. El que hem de fer és alçar la veu, no? Sigui de la manera que sigui, però que se'ns faci escoltar, perquè al cap i a la fi sempre fan polítiques, ens queixem que són polítiques centralistes i per una vegada que hauríem de tenir el poder de decisió se'ns torna a donar l'esquena i no se'ns dona la veu que creiem que mereixem. Tant l'equip de govern com Esquerra defensen que de moment no es coneix quina afectació tindran els ripollès i exigeixen que s'expliqui el projecte. De fet, ja han convidat a Mònica Bosch, la coordinadora del projecte, a participar en el pròxim ple del Consell d'Alcaldes. Votar o no votar, quan tu votes has de saber què votes i a hores d'ara no podem saber quina és la votació i per tant, quan es diu serà agressiu pel territori, doncs jo crec que s'està mentint, perquè no se sap si serà agressiu i ni tan sols se sap si serà el territori. No obstant això, Medrano, de la CUP, assegura que temen que un cop se sàpiguen tots els detalls de la candidatura ja serà massa tard, perquè de moment el Ripollès no té cabuda en la consulta.